Stay home! Sembla ser que no es pot sortir, ni tampoc anar al gimnàs. Però a casa no tu pots ballar una cançoneta guai. Com ho portes? Hey. Lo de fer vida al pis, pots fer ioga, netejar o llegir. O posar-te 5-0 gloriós del Barça al Madrid. Avui estem confinats. Què diu? Avui estem confinats, no podem baixar al bar ni fer un pícnic al parc, estem ben arreglats. Ei, què fas passejant, que encara estem confinats? No podem sortir de casa, no podem sortir de casa. Ja farem videotrucada, cridem ben fort contra el Covid-19. Cridem ben fort contra el Covid-19. Junts vencerem aquest virus malvat. Guanyarem, ens en sortirem. Hem d'estar confinats. Encara estem confinats. Estem ben arreglats. Estem ben arreglats, estem ben arreglats, estem ben arreglats. No podem sortir de casa, no podem sortir de casa. Ja farem videotrucada, cridem ben fort contra el Covid-19. Cridem ben fort contra el Covid-19. Junts vencerem aquest virus malvat. Guanyarem, ens en sortirem. Hem d'estar confinats. Encara estem confinats. Estem ben arreglats. Estem ben arreglats, estem ben arreglats, estem ben arreglats, estem ben arreglats.